La setmana passada, molt a prop de Montcada, a Santa Perpètua de la Mogoda, el Departament de Medi Ambient i Habitatge de la Generalitat i els ajuntaments de Barcelona i Santa Perpètua van signar un conveni per la creació del futur parc d'acollida i recuperació de la fauna autòctona, exòtica i d'animals de companyia. Per parlar-ne aquesta tarda ens acompanya a Ràdio Metropol el conseller de Medi Ambient i Habitatge de la Generalitat de Catalunya, Francesc Baltasar. Senyor Francesc Baltasar, molt bona tarda. Hola, què tal? Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Si ens podria fer 5 cèntims de què tractarà exactament aquest nou parc, aquest nou centre que s'edificarà aquí a Santa Perpètua de la Mogoda? Doncs sí, concretament, en aquest cas és un centre d'acollida per animals de companyia i que també, evidentment, tractarà tant el que és fauna autòctona com animals exòtics. Evidentment, és un acord entre els dos ajuntaments, Santa Perpètua, l'Ajuntament de Barcelona i la Generalitat de Catalunya, i possibilitarà justament poder fer un centre de referència on aquests animals estiguin bé i on, per dir-ho manera, es pugui fer educació ambiental, que no solament ha de ser pels nois i les noies i els nens i les nenes, sinó per tota la ciutadania, que s'hi podrà venir, si es vol, adoptar un animal de companyia i, evidentment, on aquests animals estaran en les millors condicions, de tal manera que es podrà veure com se n'hauran de fer d'altres d'aquesta naturalesa a tot Catalunya per complir la llei dels animals, que ens marca clarament l'objectiu que no es pot sacrificar cap animal, sinó que el que es tracta és de tindre'ls en molt bones condicions. Quina relació hi haurà exactament d'animals de fauna autòctona i aquests animals que vostè comenta que poden ser subjectes d'abandó per part de la població? Bueno, evidentment estaran tots en un context, però evidentment, lògicament, estaran separats, no? Perquè cada un té, diguéssim, els seus hàbitats i els seus usos i diguéssim, les seves costums pròpies, no? El que és evident també, de tota manera, és que conviuran en un espai magnífic, que és Torre Ferrussa, i en allà, doncs, per tant, serà un punt de referència molt important per tot Catalunya, perquè en allà doncs, es podrà veure fauna autòctona, es podrà veure fauna exòtica i es podran veure justament animals de companyia que estaran allà justament a disposició que els ciutadans els puguin adoptar. Una previsió per quan es podrà estar operatiu aquest centre? Jo crec que ara, clar, s'ha de fer un tràmit urbanístic, això portarà uns mesos, jo crec que d'aquí un any i mig tindrem ocasió ja de poder-lo haver inaugurat i que estigui funcionant. Molt bé, perfecte. Doncs conseller de Medi Ambient i Habitatge, Francesc Baltasar, moltes gràcies per atendre'ns a Montcada Ràdio, al programa Ràdio Metropol, i bueno, esperem que aquest pla surti com ha de sortir. Molt bé, gràcies i bona tarda. Yeah, I aquest dimecres la nostra veu femenina del programa, la Norma Vidal, no ens pot acompanyar des de l'estudi perquè està convalescent, està al llit i està una mica així com constipada, amb tota una mena de coses al cap que no li deixen pensar bé. I si la muntanya no va a Mahoma, doncs què hem de fer? Doncs Mahoma se'n va a la muntanya. I per aquest motiu comuniquem telefònicament amb la Norma Vidal, que es troba en el llitet de casa seva. Molt bona tarda, Norma. Hola, Albert. Com et trobes? Doncs no gaire bé, amb el nas ple de mocs i aquestes coses que té la grip, vaja. I escolta'm, com és que t'encostipes? És que aquest temps és molt tonto, però tu vas detectar el moment exacte en què et vas constipar o això et va venir així de cop? No, sí que el vaig detectar, jo crec, Sí? Sí, jo diria que va ser del divendres al dissabte, que, bueno... Va sortir de festa? No, de festa no, però no vaig estar tan abrigada com hauria d'haver estat. Vale, bueno. Doncs molt bé, Norma, bueno, escolta'm, que esperem que et trobis millor la setmana que ve, que puguis estar aquí amb nosaltres, aquí al costat, i que ens portis la teva secció, perquè avui no sé si ens has preparat alguna cosa per la secció, així trucant de cop i volta. Doncs no, des de casa meva, com pots imaginar, no tinc gaire accés a internet, ni puc anar a visitar gaire llocs per recomanar als nostres oients, així que tampoc tinc un plan així estratègic. Llavors no ens diràs res avui? Home, jo, si voleu, el que us puc recomanar és el que he estat fent, el que he pogut estar mirant des del llit de casa meva, que són les propagandes del supermercat. Doncs endavant, quan vulguis. Bueno, doncs mira, si voleu anar al Carrefour, venen unes camises per 15,99 € que estan molt bé, de quadros, així
rotllo llenyataire, que molen molt. Molt bé, molt bé. I bueno, i al Lidl també venen uns mobles amb rodes que estic pensant de comprar tu, perquè vull reformar-me l'habitació i mira. Portes ja com 2 mesos dient-me que vols reformar l'habitació? No, però ja estic posada. Em va fer molta gràcia aquell armari que em vas dir aquest l'he de tirar perquè està tot fet pols i et vaig dir, està senceret. Home, però és que els calaixos estaven tancats. En efecte, els calaixos estaven que dintre estava buit. O sigui, per una pel·lícula hagués quedat molt bé aquell armari perquè era de 13 i estava per fora molt bé, però per dintre era buit. Sí, bueno, és perfecte per un set de televisió, però sense utilitzar-lo, sisplau. Molt bé. Bueno, doncs Norma, no sé, escolta'm, que et trobis millor el dimecres que ve, que et milloris. Fes molt de llit, fes bondat, no surtis de casa, enclaustrua't. Tens tele, TDT o alguna cosa així? No tinc TDT i no puc veure Padre de Família. No pots veure Padre de Família? No puc veure Padre. Doncs no saps el que et perds. Ja ho sé, ja m'ho ha dit el Sergi. Doncs molt bé, Norma, doncs escolta'm, un petonet molt fort des d'aquí, des de Montcada i millora't. Vale, gràcies. Vinga, fins dimecres que ve, guapa. Adéu. I don't know why I lie and I lie. I don't know who I am. But then I tell myself, no, baby, no.